Safareig, un podcast del Dani i la Maria. Hola a tots i a totes, benvinguts a la nova temporada, la segona temporada de Safareig, el podcast! Benvinguts un dia més, som el Dani i la Maria. Què tal, Maria? Com estàs? Molt bé. Que et veig aquí ajustant el micro. Bueno, sí, perquè com que és el primer dia encara el micro no sap el que ha de fer. Bueno, Què? què tal retrobar-nos un altre cop? Bé, intens. Sí? És que ja fa molts dies que ens hem retrobat tu i jo per tot aquest tinglado que tenim muntat. Clar, perquè ara la gent estarà veient això i estarà dient, ¿esto qué es? Esto què coño? ¿Dónde se han mudado esto? Pues enlloc. La veritat és que seguim al mateix No és casa lloc. nostra, això? No. Vale, bueno. Ens encantaria. S'ha d'aclarar, no és casa... Bueno, encantaria. jo ho considero una mica casa nostra, s'ha de Sí, dir. però no. Perquè on estem? Anem a fer una mica de publicitat. Va, on estem? Estem a la sala La Ferestec La Ferestec. de l'Animal, l'Escola de Teatre, Exacte. carrer de les Escoles 31. Llavors la tia com s'ho sap, molt Sí, bé. crec. Molt bé. Perquè jo què he de fer cada Portes dia? els deures fets tu ja. Bueno, perquè jo he de citar els nostres convidats. Llavors clar. sempre els hi poso. Vale. Escaldes d'Engordany, hi ha de 700. Bueno, ja està, tampoc fa falta donar aquí el número del fax. La gent que busqui l'Animal Escola de Teatre, la millor escola de teatre d'Andorra, no hi ha més. És la millor, és la millor. Tampoc n'hi ha moltes, però és la millor escola de teatre d'Andorra i això ho dic amb la mà al cor. Indubtable. Bueno, benvinguts, ara sí que sí, a la nova temporada. I benvingudes, Ja estem estrenats. Nosaltres no estem convidades. Ah, perdó, benvingudes. Sí, Ah. perdó, és que faig una mica de mansplaining. Mansplaining. Com es diu això? Mansplaining. Mansplaining. Expliquem novetats, Maria. Bueno, jo penso que les novetats ja les aniran veient, no? Ah, vale. Jo penso. Que es vagin descobrint, no? A poc a Jo poc. penso que sí. És Vale. més divertit. Sí que hem de dir que els capítols tindran un altre Sí, un altre aire. aire. Anirà per un altre lloc, això. Sí, però que ja es anirà veient. Però sempre Jo- mantindrem la nostra essència. Això s'ha de dir. Bueno. Això no es perdrà mai. Intentarem que no. Intentarem que no. Vale. Vale, llavors, jo tinc ganes de que, bueno, s'apropi Nadalets. Estem Clar, veient perquè això. aquest capítol igual la gent es pensa que apareixerà aquí algú. No, estem sols. Ah, sí. Clar, s'ha de sí. dir, perquè Aquest estem capítol som sols. els dos sols. Això que portes m'encanta. Aquesta... Te l'he vist abans al cotxe? M'agrada molt. Són lloros. De què és això? D'on és? Adidas. Adidas. Anda. Tens aquí un fil. Ets tonto? No és? Això no és un fil, Dani. És. És la marca de Carhartt. Totes els petos porten un trau fet en vermell, en fil vermell. És com la seva identitat de marca. Això és que se'ls hi ha anat la màquina de cosir i ara diuen que és la identitat de marca de no sé què. Digue'm tu què és aquest punt vermell aquí. Que és un trau d'un botó. Vinga, un trau. Ah, un trau! Sí, on tu posaries el botó. vale. Bueno, no sé com es diu, un ojal. Vale, vale. No? Ojal? Sí, crec que sí, que ho diu així en castellà. Hi hauria d'haver... Sí, hi ha una explicació per això, però realment no la sé i crec que l'hauríem de buscar. Bueno, igual ho tapa el micro, ensenya ara ja que estem parlant d'això. És que no sé si Aquí. es veu. Bueno, llavors, jo penso que, ja que ens estem acostant a final d'any, penso Sí. que estaria guai fer com una recap cultural. Vale. Saps? O cultural o general. Bueno, no. Tampoc fa falta... Bueno, a veure què estem parlant aquí. Ja, clar. Falten uns gorritos de Nadal. Ai, ens pots ficar uns filtres, no, tu, a la pospo? Puc ficar un gorro aquí mal ficat, en PNG, en punto PNG, però això quedarà No. malament. No, jo sí com a molt unes ulleres de renito, Ah, vale. Vale. algo així. Jo tinc una pregunta per tu, però te la Vale. vull fer després. O ara, si vols. Sí? Com tu vulguis. Vinga, va. Jo et volia fer una Sí, volia... Dóna'm el teu mòbil. És un joc. Dóna'm el teu mòbil. Aviam, Maria. Per què? Dóna'm el teu mòbil. Però has d'entrar. Sí. Bueno, clar, igual tinc aquí jo coses que... Dóna'm el teu mòbil. Què Per m'has això me l'has d'amagar? demanat abans de començar? No, dóna'm-el. M'has dit, on tens el mòbil, Dani? Dóna'm el teu M'has fet així mòbil. com, ui, Dani, on tens el mòbil? Ara ho entenc. Vale, jo et vull preguntar si investigaré el teu Spotify. Bueno. Amb la nostra És audiència. que això pot semblar que estigui preparat, però jo estic flipant. Això pot sortir molt malament, s'ha de Bueno, dir. Mira, just estava escoltant ok. un podcast. Vale, Mira, jo és que anirem tinc aquí. a canciones que te gustan. Bueno. Ja I anirem plego a i veure. marxo. Aquí s'acaba, gent, la segona temporada de Safareig, el podcast. Ha estat un plaer, de veritat. Dani, no hi ha res a amagar. No, no. És que si escoltes Britney Spears, pues és I lo que hay. l'escolto, Pues Britney ja Spears, està. Taylor Swift, Lady Gaga... Jo també li dic a la meva preferida. Amancio Ortega, tot. Amancio Ortega. Escolto tot jo. Vinga. Espera, jo, la primera cançó que trobem... Vinga. Ah, sí.
És que aquesta la vaig escoltar ahir a la ràdio i vaig ficar el Shazam, així, vaig ficar el Shazam de Ràpid, Sí? per saber quin era. Vale, és nova, no? No sé, del David Guetta I la Kim Petras. i la Kim Petras. Ara et faré una pregunta i et diré, o sigui, diré una cançó i em has de dir en quin moment te la ficaries. Vale. Saps, rotllo? Vale. En quin moment te la ficaries o també pot ser la sintonia d'un moment. M'estàs entenent? No. Ah, vale, sí, penso que sí. Com si fos una pel·li, Vale. quina cançó ficaries com de soundtrack? Vale. Saps? Jo he vist la meva vida bastant main character, eh? En plan, soc Sí? bastant main character de la meva vida. Sí? Sí, considero que sí. En Jo- plan, per mi això és una sèrie de Netflix, sóc el protagonista, What? tal, sí. Què sí, dius? Sí. I penses, rotllo, això seria una bona escena per gravar? Sí, o sigui, estic... Sí, però, però dia a dia, eh? O sigui, no desconnecto mai, és tal qual. Estic caminant pel carrer, amb música, és sempre amb música. Clar, I escolto la música i dic, buah, ara el que estan fent és un plano general meu, ara s'aproparan i faran un travelling darrere meu, tal, i em fico així també com cinematogràfic, saps? I camino així com Què amb la mirada dius? perduda i tal. Sí, jo he vist la meva vida i segur que hi ha gent a casa que ens està escoltant que també, com si fos una pel·lícula, una sèrie de Netflix. 100%. Nois, deixeu el Netflix, o sigui, què coi? No et passa a tu? No. O sigui, jo crec que sóc la persona que més pel·lis cutres i d'amor xotxes s'ha vist, però en aquest nivell, Jo crec que mai. és perquè tinc molta creativitat. És perquè el cervell va molt ràpid. Dani, pots parar? Ai, és que què Jo m'has crec que dit això, això? sí, O pot sigui, ser. a veure, tu no necessites padrins, això per començar, perquè No, ja no. piropos ja te'n tires tu, però tu creus que realment és per això? Bueno, No, qui i sap. no, és perquè estàs volat del cap i vols ser el protagonista d'una sèrie i no arribaràs mai perquè actor ser. encara no. La teva No, tens raó. La teva professió frustrada és actor? Trobo que no. O sigui, he fet teatre molt temps, de petit volia ser actor, però no és frustrada. És que vaig veure que m'agradaven més altres coses. Vale. Però no és que o sigui, no és que ho vaig intentar i no vaig poder i tal. No, és perquè la Ja, vida ja. em va portar per altres camins. Hòstia, tens de tot, Super raro. És super random. És molt Vale, random. una la que meva jo no llista. sàpiga. Ui, Abraham Mateo. Ja, és que... No, ja et dic, ja de tot. Vale, què tal? És que aquesta és increïble. Aquesta és increïble. O sigui, aquesta és perfecta per posar la muntanya, començar a posar com amb un mirador, com amb un punt, amb un pic d'una muntanya i tenir això de fons, respirar l'aire fred que et ve. T'estàs imaginant, Maria? Jo també m'ho estic imaginant. Fica això, que ho escoltin. És molt guai. Clar. No, una millor. És nit, plou molt, una ciutat, hi ha cotxes passant, llums Les de llums, neon... Sí, i aquesta cançó de fons. I què ha passat? Tu cap on vas? Jo cap a casa. Ah, cap a casa, d'un dia intens. Sí, d'acabar de gravar això. De fet, me la ficaré avui, que probablement plogui, me la ficaré per anar cap a casa mentre plou amb els cotxes passant i pensaré en aquest moment. Vale. Que guai, això m'agrada molt. Vinga, siguiente. Has vist que creativa soc? Ets, bueno, la ment creativa del podcast. Ai, aquesta m'agrada molt. Oi, que fort que la tinguis. Ai, aquesta és platja, és estiu, és final d'estiu aquesta. Estic d'acord amb tu. És final d'estiu aquesta cançó. Ai, em posaré a plorar, Maria. És forta, eh? És molt maca, És aquesta. tornant al cotxe, Sí. no? Que la brisa et Sí. fica els cabells Amb així. la pell com de Amb la sal. sal. De la sal del mar amb sorra. Ai, sí. Sí, totalment. És forta, eh? Que maca. I calor. Sí. Però ja és final d'estiu, eh? Aquesta Sí, brisa... sí, que et fa jerseillet. Sí, com Però és diu molt aquesta? trista, All I Want. Sí, és molt Però és trista. molt trista. Saps de quina sèrie és, no? No, De La Casa de Papel. és que no me l'he vist. Jo per... Espera. Espera. M'estàs dient que no has vist La Casa de Papel? No. Zero. Ni la primera temporada, ni... Cero. O sea, cero que no sé ni de què va i no he vist ni un I què estem tràiler. fent aquí? Que estic fent jo un podcast amb tu? Pues he vist altres coses, però això no, Dani. Però com pot ser que no hagis vist La Casa... O sigui, és l'única persona i la primera persona que conec que no s'ha vist La Casa de Papel. Pues mira, sóc l'única persona que encara té l'oportunitat d'emocionar-se i reveure-la. Això és guai, eh? Pagaria el que fos per ser tu. Per no haver-la vist. Què dius? El sentiment aquest de no haver-la vist. Però i tan tornar-la a excepcional, veure. eh? Per mi és una de les millors sèries que s'han fet mai a Espanya. La Casa de Papel. Per no dir Bueno. la millor. Vale, una altra? Vinga, siguiente. Ara una així més potent. Veus, per exemple, aquest grup, l'Eduard Sharpe, Ai. també és com del mateix rotllo i és el meu grup Que a mi preferit. m'encanta aquest rotllo de cançons, eh? Ja.
Uf. És que és tan cinematogràfic. Hi ha un tio que Hero també, és d'aquest rotllo. M83. Ah, Saps qui és? m'encanta. Buah, I a més, és tan guapo. Aquest molt bo també, eh? El de Izal. Sí. A mi aquest, hi ha cançons que m'agraden molt i cançons que penso... Bleh. Izal. Sí. Ai, ets molt així com de chilling, no? Els me gustes. És que estàs baixant massa i aquí te n'estàs anant ja a l'ESO, potser. Clar, és que això potser m'ho vaig guardar quan tenia jo 10 anys. Ah, aquest... Bueno, però... Escolta, ara comentarem. Però espera. Y enamorado, baby, la verdad que tú me gustas demasiado. Pégate. Vale, per quin moment la ficaries, aquesta? Aquesta no ho sé, aquesta és molt de festa. És molt de festa, quan ja vas amb el puntet, però no de disco. És quan ja vas ja amb el puntet, quan estàs a casa, quan has anat a fer el copeo a casa i estàs a punt de sortir. Aquella última cançó que ja esteu tots animats, Ja. pues aquesta última cançó podria ser aquesta perfectament. Vale, i escolta'm una cosa, és que ara he vist, o sigui, tens cançons guardades de fa molt de temps. De molt de temps. Però a l'Spotify no l'has renovat mai? No. No has perdut mai la cuenta? No, Tio, no, jo no. moltes vegades. Mai. Sempre jo. O sigui, és com horrorós que sempre perdo la cuenta. Però perquè jo tinc una aplicació que em guarda totes les contrasenyes. Tinc totes, de totes les comptes absolutes que Que tinc. perillós. No, Home, perquè se caixo. Crec que no es veu perquè jo ho tapo, però no passa. Perquè són com contrasenyes super rares, saps? Com Ja. W, Z, arroba, 84. punt, set, sí, majúscula, minúscula, són tot contrasenyes super rares i a cada aplicació una contrasenya diferent. No fas tu això? Tu tens la mateixa... O sigui, a tu descobreixen la contrasenya i tot. No. Instagram, TikTok, Facebook, No. Drive, Google... No, tal. t'estic dient que no. Tens diferents. Tinc molta pinta de ser la típica que fica una contrasenya a que tot. fica És veritat. Floreta 1, 2, 3. Ja està. És la típica que té aquesta contrasenya. Sí, a més crec que ficaria Floreta 100%, però no soc d'aquestes. Amb perquè- a Instagram fiques 1, a Facebook fiques 1 i un punt. No, però sí que és veritat que vaig aprendre, en algun moment de la meva vida vaig aprendre que havien de ser diferents. Llavors sí que he anat posant diferents, però sí que és veritat que fico frases. Ah, frases. Sí. Però tenen alguna en comú. Expliquen una història. Bueno, tenen algo en comú amb la cosa. O sigui, amb la xarxa social o amb la plataforma. Diguis més perquè No, però... Això no ho havia vist mai, eh? O en un moment vital que m'obro aquella cosa, saps? Rotllo, si t'estàs menjant unes magdalenes amb llet, pues sí. Que rica la magdalena con leche. En castellà segur que no, Vale. perquè tindria molts problemes per en recordar-me'n, però sí. Lo que sí que és veritat, que a tu no t'ha passat com que de petit, jo què sé, et fiques una contrasenya... Xotxa. una cutre. xorrada, floreta, lo que dèiem. Però clar, ara, com que cada cop has de... Primer va ser un número, pues, floreta 1, 2, 3. Després un caràcter, floreta 1, 2, 3, punt. Després una majúscula, floreta, majúscula... Bueno, perquè és com que cada cada vegada- cop van afegint més coses i és haurem de veritat. portar un manuscrit per saber la contrasenya que ens ficarem. És que serà lo pròxim. Bueno, jo ja està. Ja Havia està. de fer això. Està Bueno, bé, bueno, està bé, hi ha està bé. una... Ah, hi ha una? A veure. Bueno, és que ja està, jo crec, Sí? Perquè hem fet 3, no? Està bé. Mm. Ui! Se m'ha ficat sola. Ai, aquesta cançó té una història que no l'explicaré aquí, però és molt fort. Sí. No la pots explicar. S'ha ficat sola, Que escribes en un diario y hasta lloras por mí. M'encantaria. M'encantaria que Té una història- algú plorés per mi. Té una història molt profunda, aquesta cançó. Aquesta cançó me la va dedicar una persona que ara probablement està a més de 5.000 quilòmetres, no sé a quants quilòmetres deu Ai, ser, no em diguis aquestes coses, i me la va dedicar una persona fa, ara no me'n recordo, igual fa 2 anys o 3 anys. I sempre que l'escolto és com que em porta en aquell moment. Tu ets conscient que jo no l'he pitjat? Que ha sigut el baixa que s'ha ficat? O sigui, vol dir alguna cosa, això, Una senyal, pot T'ha ser. vingut aquella persona al cap? Sí. Quan l'he escoltat, sí. Uau. I què li diries ara? No gaire, eh? No! No gaire. No va ficaries acabar a tampoc explicar-li- molt bé Però la no et cosa, ficaries eh? a explicar-li la teva vida? Sí, Però sí. si anessis a fer un cafè, si ara la tinguessis Sí. aquí... Sí. Sí, probablement sí, li explicaria, però tampoc és com que... Ah, no intens. Recordo que aquell moment com molt intens i molt maco, però tampoc ara mateix ja és com... Passado pisada. sí. Jo sóc supermelancòlica amb aquestes coses. No et passa que agafes, trobes un pot de perfum a casa, antic, l'olores i de cop és com que... Bum!
et teletransportes en un moment, en una època en concret. Sí. Això passa molt, però molt. O que trobis una cosa, en plan, el típic calaix que fiques totes les merdes. Al fons del calaix. Al fons, quan estàs fent neteja i de cop treus una entrada de cine de l'any de la Maria Castanya i dius... Quina mania amb guardar-nos totes les entrades de cine. Jo també ho faig! Jo tenia un feix així d'entrades de 100%. cine. És superguai. Hòstia, Ara és i ja una puta Carlemany. merda perquè són papers i ara ja no. És com del súper, no mola. Una crida, sisplau, aquí, Illa Carlemany, podeu tornar a fer entrades xules, que almenys ens les guardarem, que seran mones. A veure, tampoc eren precioses. Però a veure, són mones, eren mones, sí. quadradetes, però de paper una mica dur, no de tiquet, que és cutre. Igual estem estalviant. Mira, jo crec que si hem d'estalviar en aquest sentit, paper reciclat estalvies més. Que el paper de tiquet té plàstic. O sigui, penso que pitjor... És una pel·lícula de plàstic, no? Exactament això. Perfecte. Jo volia treure un tema que és molt bona època per treure'l i sobretot perquè abans d'ahir vam anar al cinema a veure una pel·lícula, als únics cinemes que hi ha a Andorra, i vam anar a veure una pel·lícula que trobo que és molt d'època, és a dir, molt de Nadal. Sí. I això és una mica el que volia parlar. Vale. Expliquem primer quina pel·lícula vam anar a veure... Vale, vam anar a veure Wonka. Wonka. Que és com la història d'abans del Willy Wonka. Sí, en plan, abans de que el Charlie vagi a visitar la fàbrica. Ah, clar. Pues, com el Wonka... El Wonka abans. Com va sorgir la seva passió per la xocolata. Què et va semblar la pel·lícula? Brutal. Del 0 al 10. Vale, no un 10, però un 8 i mig, sí. També et diré que, escolta'm una cosa, i ara et diré una cosa, és que crec que me l'hauria de tornar a mirar Sí. per acabar de disfrutar-la bé. Sí. Perquè igual em va sorprendre que fos tan musical. Jo no ho sabia. Jo tampoc. No sabia que era un musical. Que no ens vam mirar ni el tràiler, som horrorosos. No sabia que era... És que és un musical. Sí. I a mi, mira, jo he de dir que o sigui, la pel·lícula m'agrada molt, molt guai, trobo que tot a nivell d'història... Aviam, no és un pel·lículon, no vas a mi em va faltar com xitxa. No vas a culturizar-te. Saps el que Ja, et vull però dir? escolta'm una cosa. És una pel·lícula de vaig amb la família a passar el rato i ja està. Sí, però no és mira, una pel·lícula de vaig a però veure Charlie la Hitchcock, fàbrica saps? de xocolate, que és com, o sigui, la primera part, per dir-ho d'alguna manera, no? És una pel·li de nens, però hi ha tantes capes a sota. Hi ha moltíssimes capes. Igual això és el que em va faltar. Aquesta és plana. Trobo que han volgut, doncs, no infantilitzar-la, sinó fer-la molt blanca, molt... Ja, però és que vaya puta merda. Per famílies, per Nadal, molt producte per famílies, pel Nadal, saps? Per vendre. Però és que un producte de família tampoc pot ser un Charlie la fàbrica de xocolata, perquè els nens s'ho passen bé, però el pare és interessant perquè també té com un rerefons, no? Ja. Llavors això igual és el que em va faltar. Perquè, a veure, direm una cosa, a nivell de vestuari, brutal. Està molt guai. Els colors espectacularment ben trobats. Com tot aquest punt fantasia que també mola mogollon. A mi el que em va sobrar, no sobrar, sinó que un pèl massa, les cançons. És com que anaven... No vas tenir la sensació que era com acabar una cançó i ja estava començant una altra gairebé, que potser amb menys cançons s'hagués disfrutat més de la... gaudit més de la història. Jo penso que si puc l'aniré a mirar en versió original, perquè això a mi que parli el Timothée amb castellà és horrorós. Mira, la gent que està en una pel·lícula doblada no la disfruto tant, ha de ser en versió original. Pues és veritat. Bueno, no s'ha de menysprear la gent que fa doblatges, tampoc. Escolta'm una cosa, que tu siguis un incul i que no puguis mirar una pel·li en versió original... No. Incul no. No, amigues. Còmode. M'agrada estar sentat a la butaca còmode mirant la pel·lícula. Però estàs còmode, l'únic que és molt guai poder veure, pues, per exemple, les cançons jo penso que en anglès guanyaran, perquè tenen com un significat i expliquen part de la història, que en castellà és com que per allà encaixonar era com... Saps? Com que no era del tot veritat. Jo trobo que el doblatge està bé. He vist pel·lícules... Pitjors. I molt pitjors, i sobretot això és algo que em fot... Mira, això és algo que em fot molt. L'intrusisme laboral que hi ha en el món del doblatge, sense ser jo res d'això, molts actors, que són actors coneguts i famosos per ser actors, no de doblatge, sinó actors, que ho han petat i de cop surt una pel·lícula d'animació, una pel·lícula tal, on va aquest actor a fer el doblatge. La publicitat és aquest actor ha fet el doblatge d'aquesta pel·lícula. Perquè I no té res a veure. Perquè ven. Però no té res a veure. Un actor, que això s'ha de matisar, perquè la gent diu actor ja és actor. No té res a veure. I això ho he escoltat de gent que és actor i actrius de doblatge. No té res a veure un actor de teatre, de càmera, no vull dir normal, però un actor amb un actor de doblatge. És que no té res a veure. Ni les tècniques, ni la manera d'interpretar, ni bueno, és res. que tu saps com funciona això del doblatge. En quin sentit? En plan, que ells quan doblen, tu no veus la peli,
sigui, tu no saps quina pel·li estàs veient. Depèn de la producció, t'he dit Però també. moltes vegades no. Això és veritat. En plan, és superconfidencial i tu veus les escenes que has de doblar i Ja. punto, O saps? perquè- Rotllo, t'has de fer tu com la peli, Ja- no et pots ficar dins del personatge. Hi ha moments que encara l'estan gravant. Bueno, sí, això, Que però... encara l'estan gravant i doncs ja van fent el doblatge, tenint Ja, el però guió... això i és super heavy Sí. producció Sí, big sí, one. sí. A mi el que més m'ha agradat de la pel·li Sí. i el que crec que més investigaria quan tingui temps Vale. és el tema de tot o sigui, de tot el tema dels decorats a nivell la caixa de xocolates, Clar, els bombons... Sí, la capsa o sigui, aquesta. tan fantàstic. Tens molts detalls, És tens com moltes... una pel·li del Wes Anderson, saps? La Ja. de l'hotel, per exemple. O sigui, són tan boniques com a bonic de projecte, Sí. és com un gozo. Perquè en cap moment s'intueix, i com que per l'estètica s'intueix que estàs a Londres, però en cap moment Et diuen. et diu quina és la ciutat, o on està, o res. És com que no està contextualitzada Contextualitzada. ni en una època, jo crec. Bueno, època jo penso que eren 70, 50, 60, 50 és més Pot aviat. ser. més I o tu menys. saps que l'actriu, la que és com la dueña de l'hotel, És la de Matilda, no? no, és Pues molt lletja, sembla. o sigui, la fan molt lletja, Sí. pues és l'actriu que ha fet de reina Isabel a la sèrie The Crown o algo així. Ha fet de reina Isabel... Jove. No, vieja. Ara ficarem aquí una foto, sí? És Ara, la pues- mateixa actriu. Pues no ho hagués dit, O perquè sigui, imagina't la està caracterització lletjíssima que la li han tia. fet. Sí. The Crown l'has vist? No he vist The Crown. És no molt l'he xula. vista. És una sèrie a tenir en compte quan tens temps. Es veu Lenteta, eh? pesada, sí. No, però no és pesada, perquè realment jo penso que és una sèrie molt bona perquè sents el pes de la corona, molt Ja, fort. és com que es fica molt en dins de... Sents com, sí. com de cop, bum, el pes de la corona. No l'he acabada jo perquè la meva vida ara mateix no m'ho permet, però realment sí. Crec que vaig comprar la tercera temporada o així. Me l'hauria de mirar. Igual que la Messias, que encara no l'he vista. Pues ja basta. Bueno, hauríem de, no? És deures de safreig, potser. Bueno, sí. Maybe. Seguim, no avançarem coses. T'he dit pel·lícules de Nadal, però pel·lícules clar, de Nadal. només hem parlat de Wonka. Perdó. Quina és per tu una pel·lícula de Nadal que diguis no pot fallar aquesta pel·lícula per Nadal, sí o sí l'he de veure? I no em diguis Solo en casa, perquè Solo No. en casa crec que és de les pel·lícules més cansines i més sobrevalorades i més fins a la que estem tots, que de veritat no para. Macaulay Culkin, que estàs ja quasi doblando servilleta, que ja està. És que quan es mori aquest senyor que seguiran ficant Solo en casa. I serà més barat perquè haurà mort. I per què ara no surten pel·lícules com aquestes mítiques de Solo en casa? Que És perduren veritat. en els anys i en els anys. Perquè ara vende lo barato. I lo ràpid, no? Lo ràpid i El lo fast food. fàcil. Sí. Història facilona. Sí. Mira, no sé, però, per exemple, l'altre dia vaig mirar una pel·li que jo considero de Nadal, l'únic que la temàtica no és Nadal, Vale. que és Notting Hill. Notting Hill? És que no ho has dit bé. Nothing Hill? Pot ser? És que jo conec una que es diu Nothing Hill. Però Notting Hill no. No em sona. És escandalós. No em sona, No, doncs a veure, Notting Hill no és de Nadal, però és una història d'amor. I a mi Nadal, sinònim, amor. Sí? 100%. No estic tan d'acord, eh? Jo sí. A mi Nadal... Nadal, amor, No sé sinònim. si passa... Potser cada cop més, saps? Abans no, però és com que em dona vibes de tristesa, de plorar. Ai, què et dius? Sí, m'entren ganes de plorar a Nadal. Ai, no, pues jo no. sé. Jo cosi, en plan, com arropadeta, sí, en plan, el tema aquest de tal, però bé, feliç, no? Com a la Però és que hi ha part molta, no et positiva. passa, hi ha molta gent que diu que el Nadal ja no és el que era. Que abans es, A veure, que es gaudia això... molt el Nadal en família... Escolta'm una cosa. Això és Jo no que estic t'estàs fent d'acord, puto gran. Clar, jo no estic Això d'acord ja amb està, aquestes coses. És Però hi ha gent l'únic. que ho diu. Tu no opines que és així? No, jo penso que sí que és veritat que hi ha un punt on tu te n'adones que ja no ets el nen de 6 anys que, Ja. que té com... A més, o sigui, direm una cosa, quan tens 6 anys tens 15 regals a l'arbre clar. i quan en tens 20... Tens un parell de mitjons. Exacte. Un parell de mitjons i una caixa de Ferrero Rocher. Exactament. Però que també penso que és com la gràcia de trobar-li el què a altres coses, com per exemple, pues, no sé, nous rituals, no? Pues, no sé, qui se'n va a fer una xocolata calenta en família, Sí. o, tio, no sé, a mi m'agrada molt quan pues, et retrobes en família que normalment no veus. També és veritat que t'has de portar bé amb la família, que això és un altre No, tema clar, perquè si no... molt big one, però... Però no trobes que és com que el tema dels mòbils i tot això és com que ens ha anat fent més freds a l'hora
de Nadal? No. Saps? Ara potser veus una taula de Nadal i veus a tots així. Bueno, és que a casa meva el mòbil no està a taula. I jo què sé, és lo superguai agafar el dia de Nadal i jugar a jocs de taula amb tota la teva família. Això a mi m'encanta. I arreglar el món. És molt guai. Que no els arreglarem, però és igual. Arreglar el món? Però tu què ets? Bueno, quan Sí, de fas què sobre vas? taules i arregles el món... És com que et fiques aquí a parlar de coses que saps que no depenen de tu, però... Arreglar el món. Sí. O sigui, tipo, que s'acabi la pobresa. No, quan arregles el món vol dir, rotllo, que et tots fiques a els nens parlar... tinguin per menjar. No, No a les guerres. Dani, no així, però rotllo, que et fiques a parlar pues, de temes socials o econòmics o... Vale, ja sé per on vas. I que cadascú diu l'opinió i diu, és que si ho féssim així, Clar, és que si ho féssim això... El típico cuñado que diu, Clar. es que yo si fuera presidente de España, no sé què, no sé... Bueno, no en aquest sentit, però sí, rotllo, que la gent comenti pues, com veuen les coses i que realment la conversa es No queda acaba- en un clar, no sobretaula acaba- ridícul, però Vale, no. vale. Jo et diré una cosa, pel Covid, si no l'any del Covid, sinó l'any de després del Covid... 2021. Del 21 al 22, l'any del 21 al 22. Jo, malauradament, estava fent una producció de teatre a Barcelona i vaig agafar el Covid. I em vaig quedar sola amb la meva companya de pis, amb la Mariona, a Barcelona, tancada. Per quan? Pues 15 dies, en plan tot Nadal, literalment, Nadal des i del any nou. 22 fins passat fi d'any, ¿vale? Que fora això. Vale. Pues crec que des d'aquell moment em vaig adonar que realment les coses més tontes són les que et fan feliç. O sigui, realment. Maria. No, però tio, és veritat. Maria. Però és veritat, en plan, rotllo, jo vaig passar un Nadal tancada amb la meva amiga que no podíem sortir de casa. I què vau fer? Pues és que ens inventàvem de tot, miràvem pel·lis, cuinàvem... Me'n recordo a Sant Esteve que vam descongelar uns canalons que crec que em va portar la meva mare. En plan, la meva mare va buscar algú que baixés a Barcelona perquè ens portés uns... Perquè algo. a l'hipercor no podíeu anar. No podíem perquè teníem Covid. I... Sí, però la meva mare li feia il·lusió pues, que passàvem al fin, o sigui, totes les Nadal fora Clar. i clar, era en plan, jope, pobres nenes que no tindran res. Clar. Jo me'n recordo que o sigui, quan vaig saber que la meva amiga era positiva, abans que jo arribés a casa per saber si era positiva o no, vaig parar a una botiga a comprar 2 decoracions de Nadal com a... Imprudent. A veure, sí, Perquè però... potser tu sabies que estaves infectada de Covid Dani, portava la mascareta. I infectar el botiguer, el pobre botiguer de Nadal, Bueno, pues que és mira. l'únic moment de l'any on es pot guanyar uns calerons. Pues ho vaig fer. Vaig fer-ho perquè no sabia si era positiva o no. Imagina't I que vaig aquell comprar. botiguer va estar 2 setmanes A la en un UCI, llit, no? o a la UCI, pobre senyor. Ho sento molt, però no vull pensar-ho. Vale. I vas ficar les 2 decoracions a casa? Bueno, vaig comprar algo perquè la meva amiga tingués un regal de Nadal. Jope, pobreta, saps? Però em sabia molt greu. Però tu ja intuïes que us anàveu a quedar a casa. Home, si ella era positiva i jo literalment estava dormint amb ella cada nit, quasi, Clar. havíem de ser les 2 positives per huevos. Jo vaig sortir positiva com 2 dies després o així. Vale. Te n'adones que jo què sé, doncs vam fer un arbre de Nadal amb 6 perxes, amb 6 penjadors, i vam ficar allà una d'esto i que ja està, saps? I érem les més feliços del món. I per Sant Esteve vam descongelar aquests canalons que em va baixar la meva mare i Ostres. ens vam ficar pimpollejades guapíssimes, que ens vam estirar el cabell, no sé què, ens vam En maquillar. sèrio? Claro, ja està, ja era el nostre Sant Esteve. És que, saps? Però per què Sant Esteve i no al 24 o al Sí, 31? no sé, el 24 també vam fer alguna cosa, però me'n recordo d'això de Sant Esteve perquè vam menjar canalons. I no us vau saltar ni un sol dia? Ni un sol Ni dia. un sol minut? Ni D'allò un que sol dius minut. el 31 a la nit ficar un peuet així, mira què passa al carrer. Res, Ostres, al balcó al sí balcó que com a estava. molt. I també estava, o sigui, dins del caos estàvem superbé. Però és que realment, jo crec que són molt millor a cap d'any. A cap d'any no s'ha de sortir de casa. Què dius? A cap d'any anar amb antros. O sigui, a cap d'any és anar amb un antro on pagues 50 euros per una entrada. Estàs 200 persones amb una llauna de sardines, suant, passant-ho malament. És que és el pitjor moment per sortir de festa a cap d'any. Jo també voto que molt millor plan de casa. A casa d'algú. Amb una o borda. Una borda, aquí a Andorra hi ha moltes, però Sí. una discoteca, jo crec que és el pitjor plan que pots fer a cap d'any, Estic d'acord amb tu. Perquè és que hi ha llocs que potser durant l'any no et cobren entrada o et cobren 5 euros i a cap d'any et cobren 80 euros per la cara, per I a lo més a mateix, més, i per estar més apretat de lo normal. I 2 cubates horroroses. És que, però on està el sentit aquí? Bueno, perquè és cap d'any, és el tema. Jo ja et dic, a caseta em quedaré. Bueno, està bé també. Sol. Aquest any l'he decidit passar sol. Què dius? Sí. Pots parar de mentir? Amb la meva llara de foc.
que no tens. Ficaré el... Com es diu aquest senyor? El que sempre fa les campanades. És que jo miro les de TV3, ho sento. Qui les fa? TV3? Pues depèn de l'any. L'any passat qui les va fer? Uf, ni idea. No. No me La Juliana recordo. Canet, no? Les No, ha fet? no. A TV3. Seria guai, no? Sí. Crec que aquest any les fa la Laura Escanes i el Miqui Núñez, de fet. Laura Escanes a TV3? Sí, perquè ha fet La Travessa. Què és això? Ha fet un programa nou, la Laura Escanes a TV3. Ah, sí? Mm. Aquesta és catalana? Home, sí. Però si parla català, aquesta tia. No sé, jo Sí. no la conec, no... Bueno, Bueno, jo tampoc la conec, però sí. Laura, doncs m'ha encantat. Està, vull dir... I el Miqui Núñez? Molt bé, Aquest molt bé. saps qui és o tampoc? Sí, sé qui és, sí. Vale. Fa poc Ui, a veure què diu van ara. posar un vídeo amb una propera convidada nostra. Només diré això. Jo crec que la gent no ho sabrà perquè és un vídeo perdido por ahí, però bueno. I com l'has vist tu? Està publicat al perfil d'aquesta... Ai, no, ja estic dient masses coses, Maria. Ui, perdó, pues Hi ha un vídeo, vale, hi ha un vídeo por ahí del Miqui Núñez amb la nostra propera convidada. Vale. I aquí es queda. Final. Jo tinc un regal per tu, Maria, aquí. No, t'imagines? Hagués molat que ens haguessin fet la Miqui... Bueno, el Miqui Invisible no, Sí. però el... És que no tenim res, uns... A veure, també et diré que això porta molta feina, que portem aquí Ja, unes sí, setmanes. Jo tinc una entrega d'aquí 3 dies. Vull la teva pel·li preferida de Nadal, sisplau. Ah, bona pregunta. Solo en casa... T'imagines? No. És que no tinc. La típica pel·li que et fiques el 25 a la nit o el 26 a la nit, que no hi ha res a fer. No sabria dir-te, no tinc... És que no tinc... O una d'animació. És que no tinc cap pel·lícula que diguis... És que... Però tu el Nadal t'agrada, No ho sé, bona pregunta. M'agrada el Nadal? No, és que no... Pues No. Si fiques la tele, pues la que estigui sortint en aquell moment, és que no sé. És que, per exemple, Netflix trobo que és com que, no sé si t'has adonat, però cada any treu com 5 o 6 pel·lícules per Nadal que són exactament iguals, una igual que l'altra, la còpia d'una noia jove, tal, que arriba a la ciutat, que coneix un noi que és floristero, que viu el seu romance, no sé què, és que és sempre igual. O businesswoman que va Sí. a la countryside, no? Sí. Al pueblucho de verdad. Sí. I s'enamore del Totalment, seu noi que al principi està com enfadada o sí. trista perquè no vol anar, no... Sí, perquè es porta fatal amb la família Sí. i de cop ho arreglen tot i torna a Los Angeles coneix de puta el seu mare. l'amor de la seva vida. Sí, és que és 100%. pel·lícula... Parlant de pel·lícules repetitives, aquest programa està sent molt de pel·lícules, però bueno, és així. Hi ha una persona espanyola que treu una mitja de 12-13 pel·lícules a l'any i són totes una igual que l'altra. Santiago Segura, que dirigeix i protagonitza les seves pròpies pel·lícules, que són exactament una igual que l'altra, que és un pare amb 25 nens, que no sé d'on surt tant nen, en apuros i que han de resoldre algun problema. I és Padre de Família 1, Padre de Família 2, Padre de Família 3... Típica pel·li, escolta'm una cosa, típica pel·li que ningú s'ha mirat mai, perquè jo segur que no. El pitjor és que no, és que et donen molts diners, perquè tothom les veu, i és exactament una igual que l'altra. És que no entenc quina gràcia té, això és pel·li basura total. Clar, és típica pel·lícula... No vull dir típica pel·lícula espanyola, però... Però sí, ho he dit. Típica pel·lícula espanyola per veure en família, que sí, que no treurà d'aquí, però... Tinc una pregunta. Has vist l'anunci de 8 apellidos marroquís? No, vam anar l'altre dia al cinema Mare i estàvem entre veure aquesta i una altra, que és Santiago Segura dirigint i protagonista Santiago Segura, que és La Navidad en tus manos, que és una altra pel·lícula. I vas anar? Sí, vaig anar perquè a ma mare li feia il·lusió. Hòstia. Jo estava mirant el rellotge per veure quan acabava. És que aquest senyor es dirigeix i es protagonitza totes les seves pel·lícules. I com ho fa? No ho sé. S'autodirigeix i Sí, s'autodesto? és el director- Com ho fa? Per veure's i una No mica sé, too much, no? no sé, jo... de veritat, Doneu aquest oportunitat senyor- a joves, sisplau, que Clar, la indústria està suficient. molt malament. A porfa. olora ja... Azufre, no? Com es Sí. diu? Azofre. No sé, olora a carca, això ja. Fa, A podrit. Sí, ja senyor, vinga, ja està. Vull dir, Torrente, vinga, molt bé, ara tot és ja està. Jo és que no he mirat suficient. cap i no penso mirar Suficient, cap. Punto. No, però escolta'm, pues és que amb això dels 8 apellidos marroquís, jo no la vull mirar, o sigui, no la miraré al cine ni la vull mirar. Hi han hagut crítiques. Ah, sí? Clar, ja sé per on vas, pel rotllo xenofòbia, racisme i aquestes coses, Sí. no? Però està Hi ha hagut Però comentaris. has vist alguna tu? No, jo no he volgut mirar perquè no sé, també penso que això tu has de mirar No, clar. com des de molts punts de vista Clar, i clar. tu tenir la teva opinió construïda amb cara i ulls, saps? Que ara I no que agafaré... Depèn també de l'humor, perquè jo trobo... Es pot fer humor de tot?
És la pregunta. Clar, l'humor té límits? Jo trobo que no. O sigui, jo sóc molt a favor, i de veritat ho dic, molt, molt a favor de que es faci tot el tipus d'humor i que no hi hagi límits sempre i quan res. O sigui... Sempre i quan? Res. Res, vull dir... És que, clar, és que això m'afecta a mi, no pots fer d'humor d'això perquè a mi, el meu avi... Però una cosa, el respecte no s'ha de perdre. Aviam, òbviament, una cosa s'ha de diferenciar molt bé entre el que és humor i el que és falta al respecte, però es pot fer humor negre, humor de molts tipus de coses, i la gent Saps que quina és la s'ho pren diferència? tot a pi... Saps quina és la diferència? Qui et fa la broma? El tono. No el to, perquè el to moltes vegades és molt subjectiu en el com estàs tu en aquell moment. Ja, no? ja. Si tens un bon dia, si tens un mal dia, una mala temporada, X, Y, Z. Penso que la diferència i el matís ve amb qui et fa la broma. Amb la confiança que tinguis amb aquella persona. Però un còmic que fa monòlegs, per exemple... Ja, però tu quan vas a veure un còmic o tu saps per on va ja has de aquest saber, còmic, clar, saps? clar, Els còmics clar. moltes vegades, Clar. quan surten del personatge, no? Pues Sí. són una altra cosa o parlen sobre aquests temes o... No? Penso que és aquí el punt de que et senti o no malament. Però no trobes que és com que estem en un moment en què és com ai, és que has fet broma d'això i no pots fer broma d'això perquè el tiet de la meva veïna va patir d'una cosa que... I és com, bueno... Pues... Sí que penso que estem una mica susceptibles, però també Home. penso que és lícit. És lícit O no, i respectable. o no, Sí. o no. Sí. Igual que és respectable que tu puguis fer la broma, és respectable que jo em queixi de la teva broma. Sí. Podríem dir que sí, no ho sé, però jo trobo que l'humor És no té un- límits. és un tema jo estic molt a big one, favor de tots tipus... Podríem portar un humorista aquí un dia a Andorra. No sé si... No en conec cap. Jo crec. tampoc. Bueno, Algun igual podríem ara portar. hauria de pensar una mica, però... Bueno, si hi ha algun humorista a Andorra que ens estigui veient, que ens escrigui, Instagram, mail... Però... Ai! Que no he dit la meva superfrase del dia. Ai, Vinga, ja se l'ha primer oblidat. cop que ho dic aquesta temporada. Vinga, va. Vinga, senyors i senyores. Agafa embranzida, No, de veritat, que si ens esteu veient a YouTube, no costa res subscriure-vos. A nosaltres, la veritat, que ens ajuda molt i per tu és un segon que baixis aquí baix i fas així. Un like a Spotify. El més important, abans que res, és donar-nos 5 estrelles. És super important, de veritat. Instagram, TikTok, ens podeu veure A tot per on arreu. vulgueu, per on vulgueu. Ja està. Potser hi ha molta Twitter gent que ens encara està no. veient. Hi ha aquí un mosquit. Hi ha un mosquit, Sí, confirmem. allà, ho veus? Hi ha molta gent potser que ens està veient i que ens ha conegut per TikTok o per algun Reels d'Instagram o per alguna cosa així, doncs bueno, pues sempre va bé que una mica de recolzament, no? Sí. Pues ja està. Això es publica el 21 de gener. Ai, de gener, què dic, Maria? De desembre. Que ja aquest cap de setmana, pels que ens estigueu veient això a temps, com toca, el dia que surt, aquest cap de setmana és Nadal. Bueno, us desitgem un bon Nadal a tots, la veritat. Bon Nadal, és veritat. Dani, bon Nadal. Bon Nadal, Maria. No ens veurem, eh? Ja. Jo vinc quan tu te'n vas. O sigui, jo me'n vaig, tu te'n vas, i després jo vinc i tu te'n vas, o alguna així. És a dir, el dia següent. Quan estigueu veient Pues això, sí. jo estic agafant un vol, bàsicament. Dani, i m'escriuràs el dia 1? No penso escriure, perquè estarem junts. Ja està, dir-li a la gent que aquesta temporada es venen moltes novetats, que volíem fer aquest capítol així una mica més de xerrar, de posar-nos al dia, ja No hem parlat de res que hem vist aquest any. D'obres ni de... Què has vist? Vinga, va, digue'm la teva obra de l'any. Uah. Si haguessis de dir una obra de l'any, Quina pregunta. jo tinc la meva al cap, però tampoc n'he vist gaires, vull dir, no he tingut Crec temps. M'hagués agradat veure més. Mira, jo hi ha una cosa, l'obra que m'agrada més, que és El dia que van matar els llops, que la vaig veure al Llibre de Gràcia, Vale. molt bonica, preciosa, i m'agraden molt les obres d'aquest caire boniques, sobre textos de la Mercè Rodoreda. No sé si... Sí em sona la Rodellera aquesta. Rodellera, no? Rodoreda. Rolandera. Mercè. Vinga, Digue-li rentadora. Merche, digue-li Merche i ja Merche, està. carinyo, jo no et conec, si vols tens aquí una cadira també, tu que vingui qui vulgui, vinga, Merche. No, passa, no pot venir jo. Per què? Pues allà on estiguis, Merche. Aquest és la millor. I llavors també diré una cosa, i és que aquest any, en 2 ocasions, he volgut veure la meva companyia de dansa preferida del món i no Quina he és? pogut. La Veronal. No T'ho he conec. dit? Què? No conec Veronal. És del país? No. Ah, és fora. Sí, és catalana. Ah, vale. Però és una de les companyies de dansa que més il·lusió em faria no al has- món no has de pogut. veure. Sisplau, si és de manifestar i les coses es manifesten i es fan realitat, sisplau, jo pel 2024 manifesto poder veure la Veronal, sisplau. Jo crec, i ara ho diré més, que la Veronal vindrà aquí. Pel 2024. Ja està, ja l'he tret. Ole, venga. No sé qui Clar és que aquesta senyora, però... Que no és una senyora, és una companyia de dansa. Daniel! Aquest noi, de Pues veritat. Veronal,
Tots, quants són? 20, 24, Depèn 25? de la producció. Ah, van canviant. Clar, depèn de l'espectacle. Escolta'm, però... I Jo tu? per mi, és que no n'he vist gaire. Vull veure moltes més obres, I com és que no? però és que perquè Andorra té una cosa, que jo no estic a Barcelona, clar, tu sí que vas pujant baixant, però Andorra té una cosa que tu no pots, com arribes a Barcelona un dia i dius, vull anar al teatre, doncs vas al teatre. Aquí no. I això sí que és Aquí veritat. no pots aixecar-te un dia i dir, pues avui tinc ganes d'anar al teatre i vaig. I també he de dir que les coses que pugen Ja. són... Bueno, Qüestionables. qüestionables, sí. Però la millor, clar, de les poques que he vist, la millor, i jo crec que ja sabràs Ja sé per on què dic. vaig, la vam veure a Madrid i és False Stuff, crec que és una obra increïble, vull dir... Nau Albert i Nau Albert i Marcel Marcel Borràs. És una obra espectacular, que estàs al seient i et tiren bofetades per tot arreu, no saps per on et venen les hòsties. Literal. Et tracten d'imbècil. Sí, et tracten d'imbècil i t'agrada i vols més. I són 3 hores d'obra, que hi ha un paron a la meitat. Vull dir, és una obra llarga, però no se't fa llarga. Que és una obra llarga que no es fa llarga. I no és gens densa, és molts estímuls. O sigui, si a tu t'agrada anar al teatre i veure moltes coses Sí. i no estar allà assegut i tal, que també està bé, i veure un drama o un algo tal, doncs False Stuff és una obra increïble perquè tens estímuls per tot arreu i... Venga, tiros, confeti, foc, venga, ara salto, ara pujo per allà, ara baixo per aquí. És una bestialitat. Una última pregunta. Vinga. Fas alguna cosa abans d'acabar l'any? Ets del que fa la llista de... Dels propòsits? No. No? O sigui, feia propòsits abans, però jo trobo que el marcar-te propòsits no els complia. I doncs, coses que igual no me la marcava com a propòsit, sí que passaven. I doncs vaig Però arribar al punt marcar-se de dir, propòsits no. en certa manera i és guai, no? És que trobo que no. Marcar-se una fita, Però és que no ho faràs. o sí. No. Tu i jo ens apuntem al gym el dia 7. Això sí, però no és un propòsit, és m'apuntaré al gim, no és... Clar, hi ha els típics de cuidar-se més, menjar millor... No, però pot ser un propòsit de faré, jo què sé, em llegiré 3 llibres al llarg de l'any. No m'agrada. No t'agrada? Perquè soc molt... En aquest sentit, trobo que si m'ho marco com a propòsit no passarà. I doncs, igual ho penso al meu cap, però dic... Però si no està escrit en paper... Quién sabe, no? Igual passa, igual no. Igual ve aquí la Merche i... qui sap? O la d'acord. volotea aquesta, com es diu? La baronal aquesta... Veronal. Veronal ve, qui ho sap? No ens ho marquem. Tu et fas llista, no? Tu ets No, de tenir no una em faig llibreta llista. així de gran. No em faig llista, però sí que ara no m'he fet mai llista i no m'he fet mai res, però sí Vale. que penso que aquest any em toca no fer-me llista, sinó fer-me llista del que he aconseguit. Perquè És maco. vinc a fer una mica de retrospectiva i és que a mi em costa molt estar satisfeta. Una molt amiga meva, Carla, aquí un besazo, em va dir, Maria, és que jo crec que hauries de fer això. I penso Trobo que que és em pot molt anar bona bé. idea. Bueno, fas com un resum, Sí, tant com te un n'adones, perquè recap. molts cops Bueno, que la vida és vivim super- vivim tan que tot passa molt ràpid i de cop que no ens parem, no? Hi ha moments que pensar. hauríem de parar i mirar cap enrere i dir, hòstia, igual estic jo aquí ratllat i no m'estic adonant de tot el que he aconseguit darrere meu, saps? Ho hauríem de fer tots. Només dir que aquest és el penúltim capítol de l'any, és el primer i el penúltim, el primer de la temporada i el penúltim de l'any. El següent, perquè clar, això no ho hem dit, però bueno, suposo que ja és obvi. A partir d'ara començarem a fer cada dijous. Abans fèiem cada dilluns, a partir d'ara serà cada dijous a les 7 de la tarda. Us he de marcar això al calendari, cada dijous 7 de la tarda. No faltarem ni un aquest any. Ni un. Jo m'he proposat, mira, això sí que és un propòsit. fixa't. Anava a dir, no ho diguis molt Jo alt, m'he això. proposat aquest any, perquè la temporada passada ja vam veure que la cosa... El Dani es columpiava una mica. Bueno, no em columpiava, és que no em donava per més la vida. Tanta festa major... Curro. Mira, et pessigaria la llengua. Per això que m'he proposat no fallar cap... Aviam, si un dia pues m'atropellen i em tallen una cama, pues igual no puc editar des de la sala quirúrgica, però jo què sé. Però això, que tots els dijous a les 7 de la tarda estarem i el pròxim surt el 28, és a dir, després d'aquest, el 28 de desembre surt el proper capítol, que jo crec que és que serà una bomba, Maria. És que la gent no s'espera ni un 0,1%. La persona que ve aquí, que és la que he dit abans que té un vídeo amb el Miqui Núñez, és que És molt guai. és una bomba, de veritat. I a més ella és una crac. Ella. A més,
A més, És la una crac. persona és una crac. És una crac, de La veritat. persona, I ni home ni dona, la persona. tinc moltes ganes de ja estar amb ella i parlar. Sí. Pues fins aquí, Bueno. el capítol d'avui, Sí, no? us desitgem a tots un bon Nadal, que el passeu amb família, amb amics, amb el que Amb el que vulgueu, amb el que vulgueu. I amb Sols, lo que, també està bé. També està bé, home, clar. Sí, és que clar, no parem de sortir, és que tenim moltes coses. Què passa? Que igual la gent no ho sap, però aquesta no serà com la primera temporada, 10 capítols i tanquem. Que la nostra idea és que duri el que vosaltres vulgueu que duri, perquè al final és gràcies a la gent que ens veu i gràcies a la gent que està a casa pues, donant-nos suport, que de veritat que amb això he de dir jo personalment, i crec que la Maria també, estem molt agraïts. Donem la temporada com inaugurada i que ens veiem la setmana que ve, dijous que ve, dia 28, a les 7 de la tarda. Umpa, lumpa, umpa. No sé. Bueno, ens veiem la setmana que ve. Un petonet a tots.